També volem agrair a totes els que han fet possible aquesta retransmissió, que són el professor Lluís Anguera i també els alumnes de segon d'ESO, que porten uns dies ja treballant en això i ho estan fent possible. Y a todas las personas que también han colocado todas las cosas que veréis, que vemos, y que han hecho posible que esto pues vaya adelante. Yo aquí y yo como tutores de vuestro último curso, pues os queremos dedicar también unas palabras. Sí, nosotros no estaremos con eso. Abans de res, vull donar-vos l'enhorabona. Enhorabona per arribar fins aquí, que no és poc. Malgrat totes les dificultats que hem tingut, confinaments, classes online, que són un handicap que heu superat. Aquestes circumstàncies tan especials us heu portat de forma excel·lent. La veritat és que heu superat les expectatives que teníem. Ens heu fet la feina més fàcil. Heu seguit bé les classes, heu participat i nosaltres estem molt contents amb la vostra feina. I tranquils, perquè esteu ben preparats per fer l'ESPAU i per el vostre futur. També vull agrair als pares per la confiança que han tingut en nosaltres. Ells han posat els mitjans, nosaltres heu posat l'esforç i els professors hem posat una mica les eines per arribar fins aquí. Ara toca celebrar-ho i us ho mereixeu. Però falta algun de vosaltres també, i no vull deixar de dir-ho, que Sofia no està aquí, però està confinada, la seva casa suposo que s'estarà seguint i això també va per ell. Malgrat totes les dificultats que hem passat, gràcies a tots per aquest any. Parece que fue ayer cuando llegasteis a la clase y ya ha pasado todo un curso. Un supercurso, diría yo. Para vosotros, porque ha sido vuestro último curso en el colegio y lo habéis tenido que pasar tras una mascarilla, con los pupitres separados y con algún que otro confinamiento. Y para mí también, porque también he sufrido todos esos inconvenientes, pero también he disfrutado estando con vosotros. Me habéis hecho pasar un curso muy agradable. Ha sido una gozada ser vuestra tutora. No me habéis dado ningún problema. Me habéis demostrado cariño y confianza. Y francamente me lo he pasado muy bien con vosotros. Me da muchísima pena no haber podido ir de viaje. De verdad, porque en los viajes muchas veces descubrimos cosas que no sabíamos de vosotros. De parte de todos los profesores y de los tutores que habéis tenido en cursos anteriores, que sepáis que nos encanta que vengáis a vernos y que nos contéis de vuestra vida. Ya sabéis dónde estamos. Os esperamos aquí. Tenéis un maravilloso futuro por delante. Aprovechadlo. Como dijo el Papa Francisco, nuestra época no necesita de jóvenes sofá. Él dijo, no vinimos a este mundo a vegetar. Hay que animarse a cambiar el sofá por un par de zapatos que te ayuden a caminar por caminos nunca soñados y menos pensados, por caminos que abran nuevos horizontes. Y por último quiero deciros que gracias. Gracias porque me habéis dado mucho. Gracias por hacerme reír muchas veces. Gracias por confiarme vuestros agobios, vuestras dudas. Gracias por todo vuestro cariño. No os olvidaré nunca. Y ahora vamos a disfrutar de un vídeo que habéis preparado vosotros con un montón de recuerdos de los años que lleváis aquí en el colegio, de cosas compartidas y seguro que es muy bueno. You've got a friend in me. You've got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles
from your nice warm bed. You just remember what your old past said. Boy, you got a friend in me. Yeah, you got a friend in me. You got a friend in me. You got a friend in me. You got trouble, and I got them too. There isn't anything I wouldn't do for you. We stick together, see it through, 'cause you got a friend in me. You got a friend in me. Now, some other folks might be a little bit smarter than I am, big and stronger too, maybe, but none of them will ever love you the way I do. It's me and you, boy, and as the years go by, our friendship will never die. You're gonna see it's our destiny. You got a friend in me. You got a friend in me. You got a friend in me. Missionaries in a foreign field. For some reason
was when I ruled the world. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Go out and smash it. Like oh my God. Jump out that sofa. Let's get off. I know that we'll have a ball if we get down and go out and just lose it all. I feel stressed out, I wanna let it go. Let's go way out, spaced out, and losing all control. Fill up my cup. Mazel tov. Look at her dancing. Just take it off. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up and do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. 'Cause I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Feel tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like oh my God. Like oh my God. Jump out that sofa. Come on. Let's get off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. Look at her dancing. Move it, move Just it. take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up and do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. Do it. Here we come. Here we go. We gotta rock. Easy come. Easy go. Now we on top. Feel the shot. Body rock. Rock it. Don't stop. Round and round. Up and down. Around the clock. Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday. Friday, Saturday, Saturday to Sunday. Get with us. You know what we say. Party every day. Party every day. And I'm feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good
fire. As we go on, we remember all the times we spent together. As our lives change from whatever, we will still be friends forever. First off to the girl in my math class, I'm rich and you broke, bitch, I had the last laugh. And to the dumb nigga in my science lab, had it feel when we fought and you caught a jab. Man, fuck the teacher that was always talking on the intercom, and fuck the student that we thought was always gonna bring in a bomb. And all of the girls, wow, them bitches was too foul, they all on my dick now. I love it. As we go on, we remember all the times we spent together. As our lives change from whatever, we will still be friends forever. Information leaker had a crush on one of my teachers. Used to fantasize making love with her behind the bleachers. And to all the people who ain't like me, I ain't like me either. Half my class was having kids, guess we had that jungle fever. I was waiting for my graduation, growing impatient. What I didn't know was this grown-up world was just school in a blown-up world. There's still gossip, there's still drama, there's still problems. There's a right and there's a wrong. There's still people that I think won't love me till I'm gone. Low-key miss the days walking around in my school hall, but now I got a bigger job. The world screaming my songs. As we go on, we remember all the times we spent together. Bienvenidos todos, todas, y como diría Paco Sardaña, bienvenidos todos también. Estamos muy felices de poder estar hoy aquí, pese a las adversidades de un año marcado por el COVID-19, pero compartiendo todos juntos, una última vez, un momento que marcará un antes y un después en nuestras vidas. A todos nos han dicho alguna vez, no quieras hacerte mayor tan pronto, después lo echarás en falta, y cuánta razón teníamos. Este colegio nos ha hecho crecer, nos ha dado valores y nos ha preparado para salir ahí afuera. Porque en un mundo donde parece que una nota dice más de ti que cualquier otra cosa, a nosotros nos han enseñado a apreciar cada pequeño detalle, a buscar más allá de lo perceptible con los sentidos. Nos han ayudado a dar el 100% de nosotros mismos y nos han mostrado cómo eso, al final, da sus frutos. Y es que qué mayor prueba de ello podría haber que la de contemplar este escenario. Mirad qué guapos estamos todos, si hasta parecemos personas de provecho. Hoy es un día de esos con sabor agridulce. Por un lado, nos da pena todo lo que dejamos atrás, y por otro, estamos ansiosos por descubrir este nuevo camino que se abre ante nosotros. ¿Quién sabe dónde acabaremos o lo que nos deparará el futuro? Quizás de aquí a muchos años volveremos a reunirnos todos, quizás no. Pero ahora estamos aquí, y por ello hoy homenajearemos a Nietzsche y viviremos como si quisiéramos repetir eternamente este momento. Queremos agradecer todo lo vivido, desde las English Week, festivales de Navidad y viajes de fin de curso, hasta excursiones tan maravillosas como la depuradora de Tarragona. Al equipo del comedor, a los monitores que hacían los patios mucho más divertidos, y al cocinero por ese pack tan inolvidable de comida de excursión en el que venían 2 bocadillos, uno de jamón y el otro de tortilla francesa, agua y un plátano o 2 mandarinas. A Manoli por saludar siempre a cada alumno con una sonrisa por las mañanas, sobre todo este año que nos ha conocido especialmente a los tatones. También a Raúl por arreglar todos nuestros destrozos, que en 15 años no han sido pocos. En especial a todos los profesores que hemos tenido a lo largo de estos años por ayudarnos a ser quienes somos hoy en día. Queremos que sepáis que sin todos vosotros nada de esto hubiese sido posible y que, aunque entendemos que no podéis recordarnos a todos, vosotros sí tendréis siempre un hueco en nuestra memoria. Por último, a todos nosotros, generación del 2003, creo que lo único que nos queda por hacer es desearnos mucha suerte en esta nueva etapa que ahora comienza. Aquí, los caminos de algunos
Como diría Freddie Mercury, el show debe continuar. Aún así, creo que no podemos quejarnos de todo lo que nos llevamos. Al fin y al cabo, la mayoría llevamos prácticamente toda nuestra vida aquí, y sumando los que se han ido añadiendo año tras año, hemos llenado un gran baúl de los recuerdos, repleto de risas, de esas que te dejan sin aire, con dolor de tripa y de mejillas. Secretos inconfesables de las travesuras hechas, de las cuales nadie se enteró, y recuerdos de los castigos por aquellas que sí fueron pilladas. Enfados, perdones, algún que otro amor. Hemos sido un gran equipo, y espero que sea eso lo que recordemos de aquí a 20 años. Así que hoy brindamos por nosotros, por lo vivido y por lo que vendrá, que esto acaba de empezar, y ahora llegaremos por partes. Vuestros padres también os han querido escribir unas palabras, las han grabado y ahora vamos a ver el discurso. Hola a tothom, benvingudes totes i tots a la festa de graduació de les nostres filles i fills. Bé, preparar aquest discurs de graduació ha estat un repte bonic, o com els nostres fills dirien, que ha estat èpic. En primer lloc, voldria agrair la gran tasca de l'escola i el nostre reconeixement sincer com a pares i mares a tot l'equip que treballeu per fer aquesta escola casa nostra, als òrgans de govern i gestió i els de coordinació educativa i al personal docent en general i a la resta de personal del centre. Però molt especialment voldria agrair als mestres de l'etapa adolescent. Per ser una etapa molt difícil, en la que es forgen els caràcters i on aguanteu cada dia la part més rebel, contestatària i incendiària dels nostres fills i filles. Deia Aristòtil en algun moment que les arrels de l'ensenyança són amargues, tot i que la fruita és dolça. I bé, aquí estem, per celebrar el vostre batxiller acabat. Doncs qui treballa dur per aconseguir un objectiu al final l'assoleix i que us serveixi aquest aprenentatge per la resta de la vostra vida. Dic que fer un discurs telemàtic i a sobre en diferit resta naturalitat a la festa, però al final hem après a fer les coses de manera diferent. I és que sou molt joves i us ha tocat viure una pandèmia mundial, una prova molt i molt dura. Esteu en una etapa de la vida on les relacions socials i l'educació s'han vist més que tocades. Però bé, aquí esteu, plantant cara i dient al món sencer que us esperi per aportar el vostre granet de sorra. Si mirem enrere, recordareu aquest edifici tan majestuós. I vosaltres, petits amb el vostre xandall blau, i com cadascú de vosaltres entrava a una classe i començava la vostra història. Nens i nenes que entràveu de nou, amics i amigues que marxaven, altres que ho deixaven i que al final de tot aquí esteu els que us heu quedat, formant les classes que avui teniu. Tota una vida plena de records, amics, experiències, sortides, colònies i excursions, suspensos i aprovats de 10, festivals, festes de fi de curs. Val a dir que quan creixia una mica només estàvem els pares a la festa de final de curs. Vosaltres, en el millor dels casos, estàveu tots a la Rambla. Hores de jugar a la sortida de l'escola, trobades amb els companys per fer treballs i hores extraescolars fent esport. Tot una bossa plena de records que mai ningú us esborrarà. Tot això sense deixar-nos tots els vostres mestres que han estat per ensenyar-vos, tots aquests mestres plens de paciència i de passió per ensenyar-vos el camí fins a arribar avui aquí. Avui comença un nou capítol a la vostra vida. Alguns aprovareu al juny, altres al setembre, uns aniran a la universitat, altres s'ho repensaran, però tots heu deixat la vostra petjada amb aquesta escola i aquesta escola amb vosaltres. Molts de vosaltres escollireu camins diferents, treballant en disciplines com l'àrea sanitària, l'enginyeria, la comunicació, les arts i les humanitats, l'arquitectura, l'àrea social i potser també la jurídica, i cadascú de vosaltres aportareu alguna cosa a la societat. Tots en aquesta vida tenim la capacitat suficient per transformar la realitat, perquè estem convençuts que sou una joventut compromesa, creativa i solidària. Com deia Rowling, de Harry Potter, no necessiteu màgia per a canviar el món
Porteu tot el vostre poder dins de vosaltres mateixos. Teniu el poder d'imaginar alguna cosa millor. No cal que us digui que avui en dia estan de moda els reptes a les xarxes socials. No tingueu cap mena de dubte si us diem que el repte més difícil al que us enfronteu és la vida real. Per això, a cadascú de vosaltres us volia donar unes senzilles recomanacions per caminar per la vida i que desitgem de tot cor que us serveixin. La primera, que doneu sempre les gràcies. És un bon costum que us obrirà moltíssimes portes a la vida. Segona, escolliu els vostres estudis amb el cor, perquè treballar del que a un li agrada no té preu. Tercera, no tingueu mai por a equivocar-vos. No hi ha pitjor fracàs que no haver-ho intentat mai. Els adults, com que no ens equivoquem mai, amb això li diem experiència. Segurament que fallareu algun cop, però el més important és preguntar-se el per què i tornar-ho a intentar sense rendir-se mai, perquè voldrà dir que lluiteu pel que creieu. I si mai aconseguiu que algú segueixi el vostre exemple, ja podreu dir que heu triomfat. Quarta, com deia Albert Einstein, no intenteu convertir-vos en una persona d'èxit, sinó en una persona de valor. Carregueu la vostra motxilla amb valors com l'esforç, l'empatia, l'afecte, la humanitat i la felicitat, perquè no hi ha res més important a la vida que ser feliç i fer feliç el que us envolten. Cinquena, aprofiteu les oportunitats per viatjar i veure món i conèixer altres llocs i cultures. És un bon exercici per combatre la intolerància i les ments estretes. Sisena, penseu en gran, però no us ofusqueu en trobar grans somnis. Gaudiu dels petits plaers de cada dia, així com de la felicitat de les coses senzilles i quotidianes. I ja per acabar, com a darrera lliçó d'aprenentatge que us volem donar des de la comunitat que forma aquesta escola, només us vull dir una sola cosa, i és que sigueu els guionistes de la vostra història. I com deia Oscar Wilde, a la vida sigueu vosaltres mateixos, perquè la resta de papers ja estan agafats. Us desitjo moltíssima sort a tots i a totes, moltíssima sort. Gràcies. Buenas tardes, queridos alumnos de segundo de bachillerato, dirección del colegio, padres y madres, profesorado, personal de administración, personal de servicios auxiliares, comunidad de hermanas teresianas y AMPA. Somos Esther y Adolfo, padres de Sergi. En primer lugar, queríamos daros las gracias por el gran honor de apadrinar esta nueva promoción de segundo de bachillerato del Colegio de Santa Teresa de Jesús. Promoción 2021, la de la vacunación de la pandemia. Un honor también poder representar a todos los padres y madres que acompañamos en estos momentos a nuestros hijos e hijas. Recordamos, como si fuera ahora, septiembre de 2005, hace 15 años, en esa primera reunión para nuestras nuevas familias que empiezan en el colegio, que Paco dijo que nos quedaban muchos años por delante para vernos. Entonces nos pareció un periodo muy largo, larguísimo, pero sin darnos cuenta han pasado ya todos esos años y ya estáis a punto de cerrar este periodo tan importante en vuestras vidas. Aquells conillets i cargols us heu convertit en noies i nois preparats per sortir de l'escola i fer front als nous reptes que la vida us anirà posant per endavant. Però no sortiu amb les mans buides, us emporteu tot el que acadèmicament i any rere any els professors us han anat transmetent a nivell de coneixements. També us emporteu el carinyo de tot el personal de l'escola, del primer a l'últim que us heu trobat pels passadissos, al menjador, al pati, i us emporteu sobretot l'amistat que heu anat fent fort entre vosaltres, com a classe i com a grup d'amics i amigues. Creieu-nos, els amics de l'escola us acompanyaran sempre allà on esteu. Algunos tomaron otras direcciones, otros destinos. Alguno y alguna aparecieron en otros momentos de la vida escolar de estos 15 años. Pero no os olvidéis de nadie. Son muchos los momentos que habéis compartido de distintas maneras, en muchos lugares, cada uno con sus capacidades, limitaciones, energías, sentimientos en cada momento aflorados. Miles de anécdotas para recordar en 15 años.
Guardadlas siempre dentro de vuestro corazón. Cada una de ellas tiene su historia, su momento y sus protagonistas. Para rematar vuestra historia escolar, la última prueba ha sido la pandemia. Os ha pillado al final de vuestra trayectoria en el colegio. Os ha privado de muchas fiestas, intercambios, viajes, experiencias, pero lo habéis llevado con una actitud envidiable y ejemplar que más de un adulto deberíamos tener. Durante estos años habéis aprendido muchas materias, pero sobre todo habéis aprendido a ser personas buenas, con criterio, alegres, con principios. Salid fuera ahora y enseñad al mundo todo lo que valéis. Hemos tenido la suerte de participar y compartir con muchos de vosotros y vosotras partidos de fútbol, partidos de básquet, fiestas del colegio, eucaristías, excursiones con el grupo de montaña, trovadas de padres y madres en actividades de ocio fuera del colegio, aniversaris, alguna javierada y otras muchas actividades. Con los padres y madres también hemos compartido muchos momentos como parte de nuestros hijos e hijas. Necesitamos jóvenes como vosotros, valientes, con ganas de mejorar todo lo que os rodea. El colegio os ha formado para ser parte activa de este mundo social y laboral, con criterios diferentes a otros, pero que complementarán y darán un valor y un sello especial y original a una nueva sociedad que será la vuestra, y un poquito también la nuestra, por todavía bastantes años. Os habéis convertido en esos jóvenes que anhelaba el padre Enrique, y como él decía, sois ese soplo y esa mano que aviva la llama del mundo. Representant a tots els vostres pares i mares, us volem dir que estem molt orgullosos de vosaltres. És una felicitat molt gran com a pares veure que els nostres fills i filles han arribat al final d'aquesta etapa i que una nova ha de començar. Ens tindreu sempre al vostre costat, encara que en alguns casos hi hagi molts quilòmetres entremig, però esteu segurs que us portarem sempre al nostre cor. Nos gustaría a todos estar ahí, abrazaros. La pandemia no nos lo permite, pero os queremos transmitir de manera virtual todo nuestro apoyo incondicional y nuestro amor hacia vosotros. Os lleváis muchos valores del colegio, la sinceridad, la disciplina, el servicio, la solidaridad, todos ellos os servirán en la vida y nunca olvidéis dónde los habéis aprendido. I per acabar, i en nom de cada pare i cada mare, us volem dir: gràcies, Aina i Marwa. Gràcies, Emma, Xavi i Hugo. Gràcies, Leire. Gràcies, Amanda. Gràcies, Martín y Sergi. Gracias, Jordi Boada. Gracias, Marc y Joel. Gracias, Irene, Blanca, Ariana y Patricia. Gracias, Guillermo. Gracias, Navetze y Begoña. Gracias, John Jairo. Gracias, Sofía, Álvaro, Jordina y Claudia. Gracias, Joan. Gracias, Lucía. Gracias, Natalia, Laura, Sandra y Eric. Gracias, Alejandro. Gracias, Mar. Gracias, Diego, Julia, Lidia y Ada. Gracias, Olga y Paula. Gracias, Jordi Vendrell. Gracias, Nazaret. Gracias, Chichián. Gracias a todos por haber sido parte de nuestro sueño como padres. Este director Paco Fernández.
familiars, professors, amics, personal del centre, equip tècnic, protagonistes principals d'aquest acte. Crec que no podíem començar sense citar a una de les nostres companyes que avui no està aquí amb nosaltres, que és la Sofia. Sí? Fem un aplaudiment per la Sofia. I Sofia, si ens estàs seguint, i estem amb tu, i aquesta petit confinament és part del que hem viscut durant aquest any. La meva intervenció hauria d'evitar repeticions que en actes institucionals com aquest solen donar-se. I com a professor sempre m'agrada començar per un resum del que havíem fet o el que hem anat visquent. Han parlat dels vostres tutors, us han dit tot allò que us han dit cada dia amb la seva presència, però en aquesta ocasió ho han deixat per escrit. Hem pogut escoltar també els parlaments dels vostres pares i avui molt més escurament padrins de promoció. Han estat aquest matrimoni, aquests dos matrimonis, però podien haver estat qualsevol de les famílies que avui ens esteu seguint des de la nostra casa. Gràcies, senyor Juan Rubia, García, senyor Blanco Morales, amb les seves paraules han aconseguit el que esperaven els padres de promoció. Què esperaven? Què hem escoltat amb aquesta intervenció? Per una banda, destacar i posar en valor, ara dir una paraulota, la resiliència. Sí? Que heu mostrat davant de la pandèmia. En llenguatge de l'escenari, això és resistir i aguantar les adversitats. I aprofitar que estem aquí i que encara soc professor, i aprofito per dir-vos que us han vingut a dir que es pot resumir amb aquella frase de resistir és vencer. Us sona d'història? Us situeu el tema de la Guerra Civil i veureu qui deia aquesta frase. Quina tornada a la realitat, no? Bé, segur que ja en sortim. Respecte a la pandèmia, no entrarem en aquest tema, és a dir, i tindrem temps per fer valoració, però així d'una forma intuïtiva jo crec que al final crec que veurem que ens hem més fort, que ens hem fet més forts. Jo sé que teniu moltes ganes de recuperar el temps perdut. Espero que no recupereu tot aquesta nit. Espereu-se una miqueta, deixeu-se alguna cosa per l'estat. De les paraules dels padrins també vull destacar les recomanacions per la vida. De fet, ha sortit quasi un decàleg que m'agradaria transcriure i fer-vos arribar. Us han fet una llista de recomanacions que es poden ser molt útils. També agraïm molt aquesta referència i al nostre fundador, el nostre sant Enric de Sou. Hem parlat de que sou l'esperança d'aquest món. Agraeixo també molt aquests padrins, aquests pares que avui ens heu acompanyat. Respecte als alumnes, acabem de veure el vídeo que he projectat i que són molts anys. En aquest moment, a mi caldria una respiració profunda perquè cal ser professional. He d'evitar que, com a pare, s'embogui una mica el meu paper que avui és institucional. Aprofito ara per dir-li a la meva senyora que és l'hora de tornar molt i que aquest pas torni per mi, perquè aquests actes són significatius a la vida de tots nosaltres, els pares, professors, directors, com a He dit això simplement per controlar les emocions, és a dir, que no diríem per poder continuar amb certa dignitat. Què he vist al vídeo? He vist innocència, jocs, amistats, plors, canvis, creixement, evolució, rialles, treball,
També he vist festa, esport, frustració, alegria, descoberta, companyerisme, èxits i ensofegades i, en definitiva, vida. Sovint comento i contrasto, i ho he viscut, que heu maleït el col·legi, les classes, el segon debat, els profes, les matèries. Bé que alguna cara, podeu fer que sí, podeu fer que sí. Però hi torneu cada dia, i moltes vegades amb un somriure, malgrat aquestes situacions de rebel·lia. No és una paradoxa. Estàvem enfadats, exigits, pressionats, però a la vegada contents i orgullosos. I agraïts per acompanyar-nos. Ens ho heu dit molt clarament fins a aquest últim dia. Escoltades i resumides aquestes paraules de tutors, de pares, d'alumnes, a mi no em queda molta cosa a dir. I faré 2 més 2. 2 consells i 2 referents. Els 2 consells ja han sortit aquí. Esforç i pregària. I els 2 referents, Enrique i Teresa. Teresa i Enrique. Respecte als 2 consells, a l'esforç, diuen que els joves i els adolescents senten rebuig per l'esforç. Jo no ho crec. Quan teniu una motivació interior, i molts de vosaltres és el que us ha fet arribar aquí, teniu una capacitat que no té límit. Si no l'heu trobat, i crec que l'esteu trobant, intuint, busqueu una meta, busqueu un objectiu i segur que us podreu apropar. Perquè us entrenareu sense voler per aconseguir. El segon consell, elogi de la pregària. Alguna vegada ho havia dit aquí. Vosaltres sabeu que heu fet quasi 3.000 quarts d'hora? Sou conscients? Multipliqueu els dies lectius per als 15 anys. Per tant, suposo que ja us sona què és això. Però aprofito per fer una mica de pedagogia a tots aquells que ens escolten. I la pregària no és una pràctica infantil, no és un crit desesperat quan el món se'ns ensorra, no és una llista de peticions que ens ha de donar, no és una forma de millorar-me del que em preocupa aquí i ara, no és que algú faci realitat els meus somnis o omplir les meves mancances. Recordeu, la pregària era tan senzilla com ens deia Enrique, que era tratar com un amigo. La pregària és el que ens fa sentir acollits, és quan algú ens sosté, i vosaltres d'això, entre amics, ja ho heu fet molt. És una forma de pregària. Els 2 referents, per acabar. Hem tingut la sort que Enrique d'Ossó i Santa Teresa de Jesús ens anessin acompanyant en el camí d'aquest col·legi. Enrique d'Ossó ens ha ensenyat que les persones tenien un desig d'actuar, de fer bé les coses, de construir futur. Volem construir un futur, una família, una feina, trobar la felicitat i deixar un món una mica millor. Això ara li diem ser transformadors socials. Cada vegada que deixeu fer una acció que deixa una mica el món millor, esteu fent honor a tot el que l'escola us ha intentat transmetre. Santa Teresa, el segon referent, ens ajuda a conèixer el món interior, a mirar-nos dins. Potser coneixem menys del nostre interior que altres, que el fons del mar, que les galàxies. És un gran desconegut. Us animo a que us mireu dins. I no us animo jo, sinó que Santa Teresa és una mestra d'aquesta mirada interior.
ens desvella que les persones tenim una missió personal més enllà dels objectius materials. Caminant passos senzills, planers cada dia, buscant una petita llum que ens orienti cap a... que ens faci transitar per aquest misteri que és aquesta vida. Tots aquests valors els teniu dins de vosaltres. Nosaltres, els educadors teresians, que us ho creiem, només ambicionem que quan ho necessiteu, mireu dins vostre, i trobeu aquesta llavor que nosaltres i els vostres pares hem anat cuidant al llarg d'aquests anys. Ara us toca cuidar-la a vosaltres. I no patiu, teniu dos grans aliats en aquesta etapa que comenceu. Teniu 18 anys, teniu temps per fer aquest camí. Mai l'acumulació d'anys i et permeten descobrir tot. La vida és un camí que et va, diríem, ensenyant coses. Temps i Déu. No sabem, algú deia, jo no sé si Déu existeix o no, però deia aquella persona, però penso que sí. Segur que em tractarà bé, segur que us tractarà bé, segur que ens tractarà bé. I ara per acabar, el que hem de fer és, ho diré d'una forma elegant, sortim fora, brilleu i brilleu. Ho vull dir d'aquesta forma poètica. Heu de realitzar-vos com a persones. Moltes gràcies. Bé, mentre col·locant, vull explicar el que farem ara. Us anirà cridant un per un, tinc el nom aquí, no per classes, sinó barrejats, per ordre alfabètic. I aquí recollireu els obsequis commemoratius d'aquest dia. I al final us faran una foto. Bueno, vinga, comencem. Aina Batalla. Marga, Bakú. Sergi Blanc. Xavier Iglesias. Jordi Boada. Marc Boada. Amanda Bueno. Martín Casado.
Irene Cebrián. Joel Chacón. Blanca Escribí. Ariana Fuentes. Emma Giesecke. Patricia Rojo. Guillermo Guillermo. Navet Seco. Begoña Buspi. John Jairo Gutiérrez. Álvaro Jiménez. Hugo Llobet. Jordina Llaurador. Lady Teoría. Claudia Manrubio. Joao Manrubio. Lucía Martínez. Natalia Martínez.
Laura Mauri. Sandra Mauri. Eric Montes. Alejandro Penalba. Mark Richard. Diego Rodríguez. Julia Rodríguez. Gilia López. Ada Saldaña. Olga Serrada. Paula Vargas. Jordi Vendrell. Y Nazaret Villasar.
us dic que no regaleixo res, però... Gràcies. Una sabata, si és una cosa. Moltes gràcies, de veritat. Muchísimas gracias. Precioso ramo, precioso colmante, me encanta. No os hemos dicho que queremos que disfrutéis mucho de la fiesta, pero de la posfiesta también, ¿vale? Bona tarda. Quins records, no? Aquesta cançó. La vau aprendre quan éreu petits, la majoria de vosaltres, i arribàveu a l'ESO i es la continuaven demanant per posar-la. Els ullets que fèieu alguns una cantada amb el que hi ha a l'ESO. Heu pensat per què? Doncs, perquè aquí hi ha una carrera després d'un moment. En els quals Teresa i el Ricard han estat diguem-ne molt presents, han estat al centre d'atenció. Per què? Perquè han estat estones compartides, han estat moltes celebracions, han estat molt
tenim, necessitem aquesta acollida, aquest guiar, aquest acompanyar, aquesta orientació, que a vegades anem molt perduts. I en aquest moment de recolliment a la capella, molt sovint, trobem aquest espai on sentir-nos, diguem-ne, acollits. Però sobretot perquè Teresa i Enric ens van ensenyar el missatge més bonic de l'Evangeli, que és el missatge d'estimar-se. És el missatge de l'amor. És el missatge d'estar un al costat de l'altre, de fer-se costat. Teresa i Enric ens van ensenyar a conèixer Jesús i després de conèixer, a estimar-lo. Avui tots som aquí gràcies a ells. Els portareu sempre al cor. Teresa i Enric estarà sempre al vostre cor. Tot i que cadascú anirà en camins diferents, no oblideu una cosa, estareu sempre units en aquesta estimació a Teresa i a Enric i a tots. Sereu com teresians pel món. Teresians pel món escampant aquesta llum que ens ha portat, aquesta claror, aquesta acollida que Teresa i Enric sempre ha estat present. Avui, Adolfo i Esther us han agraït individualment. Jo crec que nosaltres també hem d'agrair a Teresa i Enric. Per això les vostres companyes, Begoña, Marco i Irene, faran un gest d'agraïment. I Laura, perdó. Faran un gest d'agraïment perquè agrair a Teresa i Enric I jo us demanaria que aquestes paraules que les va escriure
joves absorbents, penseu que van dirigides a cadascú de vosaltres. Estimats joves, jo, Enric Rousseau, us faig avui una crida urgent. Vosaltres sou els que heu de decidir si el món ha de ser de Déu pel vostre amor. Sé que sou generosos i valents i que sou capaços d'entusiasmar-vos amb la naturalesa. Per això us proposo un projecte de vida capaç de renovar el món. Lluitem per alliberar els homes de qualsevol esclavitud, perquè Jesús sigui el centre estabilitzador de cada persona. Només es tracta que sigueu cristians de valor, que us prengueu seriosament l'Evangeli de Jesús. A vegades, l'egoisme ofega la flama, però el nostre Déu és un Déu de vida i no vol la mort, sinó que visqui. Déu ha donat al món la capacitat de generar vida. Ha deixat visc germans de vida i de restauració. Algunes gràcies del foc de Déu, amagades sota la cendra, esperen un buf poderós de la sabidoria. Una mà generosa que acosti combustible. On és aquesta mà? On és aquest buf? Qui renovarà aquests carbons perquè no s'apaguin? Fins que broti un foc nou que recorri la terra i encengui un foc nou. Jesús vol encendre en el món el foc de l'amor, però us vol fer a vosaltres conductors d'aquesta flama. Endavant, que és urgent viure de la llum. Joves, és temps de donar la cara per ell. És temps de demostrar que amb una mica d'amor al costat val la pena lluitar. Uniu-vos i viviu. La vostra força és Jesús. El vostre aliment, l'Evangeli i la paraula. El vostre estímul, tenir companys que van davant en el camí. Que Teresa de Jesús us sostingui en el camí. Que us doni alè en la lluita i us confirmi en l'amor. Que Jesús sigui l'amic, el centre, l'espurna que us porti a arriscar la vida. Joves, és temps de donar la cara. Suposo que sona una mica, no? En totes les celebracions hem acabat amb el himne de Santa Teresa. Padre de la vida,
Bon dia.